just abans de la pausa, ja els deia, volíem parlar d'en Josep Pallach, mort el 1977, però tant el seu ensenyament, els seus deixebles, la seva categoria política fan que Pallach no hagi mort mai, no hagi desaparegut mai, i potser per això ara reedita una de les seves obres, jo diria que cabdals. És aquest llibre, La democràcia per fer què? És a dir, preguntar-se a si mateix si la democràcia té resolt tot el tema, tot el problema, doncs realment hem de preguntar-nos per fer què serveix la democràcia. I tenim amb nosaltres aquí en Josep Maria Soler, benvingut Josep Maria, president de la Fundació Pallach, i en Joan Ramon Riera. Joan Ramon, benvingut també. Hola, bon vespre. És editor d'Edicions Els Llums, l'editorial que ha decidit reeditar això. La pregunta és molt senzilla. Va haver-hi molts dubtes a l'hora de dir hem de reeditar aquest llibre que resumeix una mica el pensament de Pallach. No, o sigui, la iniciativa sorgeix de la Fundació Pallach i quan em venen a veure i comencem a, diguem, a rellegir el llibre, diguem, ens adonem doncs, que és plenament vigent. No? Vull dir que tot i amb un llenguatge de l'època, no? Del 1975, doncs hi ha molts reptes que avui doncs, encara són vigents i no s'han resolt. I també ens acompanya, encara que només durant uns pocs minuts en aquest inici de l'entrevista, lluny relativament, perquè està a uns 100 quilòmetres d'aquí dels estudis, però a través del telèfon tenim la vídua d'en Josep Pallach, la Teresa Jové, que jo sé que li hauré de parlar amb una mica més d'intensitat. Teresa, em sent bé? Teresa Jové, em sent? Hola? Sí, hola. Ah, sí, des de lluny. Teresa Jové, benvinguda aquí a l'illa de Robinson, en aquest programa. Només preguntar-li quin temps fa allà a Esclanyà. Sí. Quin temps fa ara, per allà, al Baix Empordà? Aquí tinc. Quin temps fa? Quina temperatura? Aquí, avui ha fet la temperatura, bueno, bastant fresca. Fresqueta. Bastant fresca, sí, però no ha plogut. La Teresa Jové està a punt de fer 95 anys i continua vivint sola a casa seva, allà a un poble a prop de Palafrugell, no? Sí, prop de Palafrugell. I quin és el dia a dia de la Teresa Jové? Com? Què fa cada dia? Quin és el dia a dia? Un moment, ara haurà de parlar una mica més fluix. Ara més fluix, perquè li deu arribar molt fort a la meva veu. Dic, quin és el dia a dia de la Teresa Jové aquí a Esclanyà, a Palafrugell? Quin és el dia a dia? Sí. Doncs treballar, llegir, i sí, no puc fer gaires coses més, però sí, encara treballo, encara estic escrivint. Caram. Què li sembla el que està passant reeditant l'obra d'en Josep aquest i la democràcia per fer què? S'esperava que hi hagués un revival, que en diuen ara, una revifada d'aquesta obra i que es reedités? No ho sé, en fi, el que deia el meu home era important i suposo que pot interessar la gent ara, també, el que deia, perquè el que no es pot fer és dir ara el que pensaria ell en aquest moment mateix, Clar. Això no es pot dir, perquè ell va tancar els ulls fa 39 anys i li falten 39 anys de vida. I, esclar, ell no pot... ningú no té dret a dir el que pensaria ara, el que diria ara i el que faria ara. Evidentment. Teresa Jové, gràcies per haver participat aquests minutets per telèfon. Continuem l'entrevista amb en Soler i amb en Riera parlant d'aquesta reedició. Que vagi molt bé i un petó molt gros. Gràcies, Adéu. Adéu. La veritat és que està força bé, 95 anys. Diu que continua escrivint, la Teresa Jové. Si vol saber coses, s'aixeca cada dia a 5:15 del matí i no s'atura durant tot el dia. Vull dir, es posa a escriure, es posa amb el seu ordinador, fa vida com una persona, però... L'únic que té una mica dur és l'oïda, no? L'oïda és el sentit que potser... S'ha de parlar més fort, però té una memòria prodigiosa. Parlem una mica d'en Pallach, perquè, clar, revisant una mica el Pallach dels anys 70,
un diu, doncs, era la visió més, potser, del socialisme català moderat, versus alguns deien Reventós. Clar, un després va veure en Reventós, diu, si Reventós era el radical, Pallach era més moderat que Reventós? Pallach era més moderat que Reventós en aquell moment. Sí. Vull dir, pensa, ens situem en un moment històric on els socialistes seguien diverses tradicions. Hi havia els seguidors del socialisme autogestionari de Tito, del mariscal Tito. Hi havia, diguem, els seguidors del bloc de l'Est, dels prosoviètics, si vols, els maoistes, etc. I que hi hagués un socialista demòcrata, seguidor de Willy Brandt, dèiem, seguidor de Willy Brandt, seguidor d'Olof Palme, doncs clar, era un moderadíssim, de Mitterrand, si molt m'apures. Ja m'estàs indicant que Pallach ja era un creient en Europa, no? Ho dic perquè veia ja aquesta mena de perfilament de l'Europa més conglomerada. Absolutament. O sigui, ell, de fet, en el llibre en parla, vull dir, fa una de les crides que fa és una crida a la construcció europea. I ja t'ho diu, diguem, quan nosaltres encara no érem Unió Europea. No estàvem dins de la Unió, no? La Unió Europea ni existia, era la Comunitat Econòmica Europea, encara. I parla fins i tot de la Federació Ibèrica, parla. Sí, i tant. Ell era un defensor, en certa manera, en aquell moment, no sé si voldria dir exactament el que vol dir ara la tercera via, no? És a dir, aquesta mena d'integració, creia encara en la possibilitat d'integració. De fet, el PSC sembla que torni una mica a les línies de pensament d'en Pallach en aquests instants. Home, sí, ell apostava, diguem, per la federació. Ara bé, és el que acaba de dir la Teresa. Vull dir, o sigui, el pensament d'una persona respon al seu pensament i al seu temps. O què diria, o com se situaria avui Pallach. Com hagués evolucionat en aquests 39 anys? Entrem en un terreny molt perillós. Justament la finalitat, potser, del llibre, quan la Teresa... És veure si és vigent o no allò que explicava en Pallach. La Teresa i l'Antònia, la seva filla, ens van proposar la fundació de, per què no, en aquest moment de la història del país, doncs, de reeditar aquest llibre. Nosaltres, com a fundació, ens ho vam pensar, perquè la fundació té un caràcter educatiu transversal, diguéssim, per tant, apolític, en principi, i pensàvem, doncs, esclar que és interessant, no? I nosaltres hi hem agafat aquest vessant exclusivament, podríem dir, de reflexió. Potser la paraula és aquesta, no? I dèiem, i tant que pot servir, i pot ser útil, no? Però que cadascú en faci la lectura que li sembli, no? Perquè aquí hi ha tota una sèrie de plantejaments que són més que actuals. Hi ha coses de què han passat o coses de què podria ser que passessin, i altres de què, lamentablement, doncs, han anat per una altra via. És una reflexió, per tant, molt maca. I nosaltres vam procurar de fer-la didàctica. De quina manera? Doncs l'obra, quan en vam parlar amb l'editor, vam quedar que seria tal qual. És a dir, es respectaria l'original. En el seu original, en la seva primera i segona edicions que es havien fet l'any 75, doncs es farien exactament igual, corregint algunes coses en la forma, però en absolut tocant ni una lletra en el fons. Aleshores, nosaltres sí que, en aquest sentit, podríem dir, de reflexió didàctic, com se li vulgui dir, el que vam proposar és de fer, per un costat, un pròleg, aclarint el per què. Aquest pròleg l'hem fet la Fundació, també l'alcalde de Palafrugell, en tant quan va ajudar que fos possible aquesta reedició de Bé hi diu la seva, i al final hi ha un annex amb opinions de 6 persones. I aquí sí que vam ser molt curosos en triar 6 persones amb un perfil molt concret, que haguessin estat persones compromeses políticament o socialment, persones que conegueren Pallach i tingueren relació, i persones que en aquest moment no estiguin a la política activa. I, evidentment, 6 persones que han militat o militen en diferents àmbits, en diferents partits del arc parlamentari del país. Aleshores, ens sembla que justament per això doncs el caràcter que volem donar... polièdrica. No sé si molta gent sap que aquesta
frase del títol, és una frase que se sent per primer cop a la URSS comunista, no? És a dir, és com una mena de reflexió del Lenin. Per què no expliques aquesta anècdota? És un corolari, o sigui, el títol del llibre respon a la visita del Fernando de los Ríos quan van a veure Lenin, que li va preguntar, després d'exposar-li com funcionava la Unió Soviètica, el Fernando de los Ríos li diu, i la llibertat? Quin paper té aquí la llibertat? I Lenin li contesta, la llibertat per fer què? Per fer què? Llavors, això, Pallach s'ho agafa i diu, anem a fer un corolari, anem a fer un remake d'això, diu, la democràcia per fer què? I, de fet, jo crec que Pallach respon a la pregunta. No sé si la gent coneix bé que va viure 57 anys, però van ser molt intensos, perquè és un home que viu la Guerra Civil amb 16 o 17 anys, que se'n va a París, que torna a marxar cap a França, que torna a venir. És a dir, no va parar mai quiet, no, Pallach? És curiós que el Pallach que jo vaig conèixer personalment va ser l'any 70, quan va venir de l'exili, de manera ja definitiva, i es va establir a Esclanyà. I aquest Pallach el vaig conèixer el que aleshores era Estudi General de Girona, depenent de la Universitat Autònoma. La primera promoció d'estudis universitaris a Girona d'aquesta època. Aleshores, en Josep Pallach, recordo com si fos ara, ens presentaren el professor, no sabíem absolutament res d'ell. I al cap d'unes setmanes o mesos, per la premsa, que en aquells moments hi havia tot el tema de les terceres vies, tota l'Assemblea de Catalunya... Caram, però sí... Sí, és el nostre professor de Ciències de l'Educació. Una persona que durant tota la vida acadèmica mai, però mai, havia trencat una llança a favor de cap opció política, mai havia fet servir el seu espai, diguéssim, per promocionar res. Ell venia dels moviments obrers, ell venia d'aquest àmbit. Molt clar el seu paper universitari, el seu paper com a professor, en aquest cas de Ciències de l'Educació. Ramon, hi ha una altra dada, no sé si dir curiosa, però clar, li dura l'alegria de ser nomenat secretari general del PSC, només li dura 2 dies, no? Mora al cap de 2 dies de ser nomenat secretari general. En el tercer congrés del PSC Reagrupament, que és un cap de setmana... Hi havia ell, en Verde Aldea... El Verde Aldea, i res, vull dir... El dia 9 de gener... El 9 de gener, i el dia 10... que es troba malament, es troba malament, i l'11 deixa la les classes, i la matinada a l'11 mort d'un ictus. I, bueno, sí, clar, vull dir, és una biografia estroncada i no va viure... 57 anys era jove encara. Clar, no va viure el procés d'unitat del socialisme. La mort de Franco, vull dir, perquè el 75 mora i ell, com a lluitador per les llibertats, etc., tampoc va veure massa més que la petita transició que es va poder viure aquells 2 anys. Sí, un any i escaig. Molt i molt poc. Tot just el ressorgir dels partits polítics, no? Va viure el moment en què hi havia 200.000 partits polítics i tots molt petits, no? Llavors havien de viure el procés, diguem, d'unificació i es va quedar... D'aquí el reagrupament que va néixer. Doncs molt recomanable per entendre millor el pensament de Pallach, per entendre la seva trajectòria i la seva vida, aquest llibre reeditat. Gràcies a tots dos per venir i explicar-ho aquí a l'illa de Robinson. Canviarem radicalment de tema després de la pausa. Ens ve a veure l'advocada i mediadora del Col·legi d'Advocats de Barcelona, la Mercè Claramunt, perquè demà és el Dia Mundial de la Mediació. Remei abans d'anar a litigi, que en diuen els advocats. Doncs bé, la mediació s'està imposant i en Mercè Claramunt ens ho ve a explicar.